telefon. Vine, ara telefonaré jo. No, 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 no fa igual. Teu, pots dir, ha dit que t'ha de fer la meva. Hola. Hola. Venga, només perquè vegi que hi ha més d'any, merci. Què deies, Cecília? Ens en tirem una? No. Tireu ball. No, no, tireu ball, vosaltres. Ah, no? No. Tireu ball. Ja no queréis foto? No. Vull mirar la càmera i no abre. Tireu ball. Ah, mira, mira la càmera. No ve que el va fer en ell. Vull fer una sombra, vaya que tot sol. Sí. La nena diu que de la sombra... La sombra és quan el sol. La guia. ¿Dónde están? Acá atrás. Son tontos. ¿Ah? Son tontos. ¿Por qué? Mira, mira que va aquí. Sí, va. Vale. Ana se va a poner a la junta. Porque lo que quieren es... Cisco, Hola, Cisco. Francesc, que em sembla que el poso de gent... Farem censura d'aquest reportatge. Sí. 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 Vale, dinou! He dit 19 o 69? No, he dit 19, no 69. L'altre cop. No, no.